El govern ha acordat atorgar les medalles d'or de la Generalitat del 2018. L'any passat aquestes medalles no es van atorgar, com a màxim se'n poden donar 3 i s'ha decidit doncs, atorgar-ne 3 aquest any. És per RCR Arquitectes. Amb la concessió de la medalla d'or a RCR Arquitectes, la Generalitat vol honorar un estudi de referència de l'arquitectura catalana amb projecció internacional i gran prestigi. Amb l'impuls i el lideratge de les arquitectes Rafael Aranda, Carme Pigem i Ramon Vilalta, aquest estudi ha estat distingit pels principals guardons i reconeixements arquitectònics d'àmbit mundial i és considerat un dels agents punters internacionalment. L'estudi RCR Arquitectes fou creat el 1987 a la ciutat d'Olot. Ha impulsat una obra arquitectònica que presenta d'una manera especialment acurada la relació i la integració d'edificis amb el paisatge i el seu entorn, la qual cosa ha acabat marcant el seu estil propi que el fa reconeixible arreu del món. RCR Arquitectes ha obtingut nombrosos guardons a tot el món, el més prestigiós dels quals, a escala internacional, és el Premi Pritzker, que el van obtenir l'any passat, el 2017. L'any 2005 van rebre el Premi Nacional de Cultura en Arquitectura de la Generalitat de Catalunya el 2005. En un primer moment, les actuacions fetes en el seu entorn més immediat, la Garrotxa, va causar impressió a la societat i al sector arquitectònic i artístic. En són exemples el pavelló d'accés de la Fageda d'en Jordà o els acabaments esportius del Parc Fluvial Tossols-Bàcil. Altres intervencions fetes a la Garrotxa són el Parc de la Pedra Tosca de les Preses o l'hotel-restaurant Les Cols d'Olot. Però l'estudi ja fa molts anys que va trencar fronteres a nivell internacional, doncs destaquen l'edifici Morava de Dubai o la Mediateca a la ciutat belga de Gant. Aranda, Pigem i Vilalta van constituir el 2012 també una fundació RCR Bunca amb la finalitat d'estimular la valoració arquitectònica i el paisatge en la societat. La fundació també té per objecte custodiar i difondre el fons material i documental de l'Espai Barberí, que és una antiga foneria d'Olot rehabilitada i on s'imparteixen cursos d'arquitectura i paisatge.